Vides creuades i aventures shakespearianes tan reals com actuals que no deixaran indiferent a ningú, és el que promet Cascai Teatre amb un tal Shakespeare, l'espectacle d'humor que obrirà la nova temporada del Teatre Auditori Can Palots de Canovelles. Una temporada que començarà el 14 d'octubre i que anirà plena de teatre, música, dansa, màgia i circ, sota el lema Una altra manera de veure el món. A través de mirades com la que proposa les dues estacions de Vivaldi, un espectacle teatral d'Anna Cruz de Produccions que reflexiona sobre el canvi climàtic a través de la música, la dansa i la paraula, i que arribarà a Can Palots el 21 d'octubre. El hambre, qué cosa tan grande, y qué lejos les queda a los que no lo conocen. El mes de novembre, Teatre i Sarsuela, amb la proposta de PRs i Criades de White Rabbit. Un divertit i apassionat relat a mig camí entre la realitat i la ficció que convida a reflexionar sobre el passat, la identitat i els orígens. També la producció local de l'Aula Lírica de Granollers amb la sarsuela La Leyenda del Beso i el recital d'homenatge al combatent poeta Miguel Hernández amb les veus d'Emilio Gutiérrez Cava i Luis Santana. Me veo dejada de ti. La guerra. Un misteriós personatge femení. Cendres a les mans d'Invente Teatre encetarà la programació del mes de desembre, que continuarà amb la música de la garguenca Tris i Cirés i el seu àlbum Cool Off. Tancarà la temporada la història basada en fets reals de l'Helena, la Laia i la Mercè, tres germanes i un viatge a Austràlia. Una producció de la sala Flyhard que arribarà a Can Palots el 20 de gener. I pel públic infantil i familiar, doncs les pallassades del Teatre Mòbil i Marcel Gros, amb Remember Show. També màgia amb Eduard Juanola i Esclat i Telles, Filar d'Antonella de Senzi i Sota Sola, de Ca Teatre, una història que transformarà el món dels més petits. Les entrades ja es poden adquirir a través de la web d'Escena Gran.